Així era el Baret, un establiment de platja molt ben conservat i ple de gent. La plataforma de pedres i els parasols de bruc, un dels seus elements més característics. Però d'uns anys ençà, la realitat ha canviat molt. Aquesta és la imatge que presenta aquest estiu al quiosquet, del qual avui només en queda l'estructura. La veritat és que bastant deteriorat. Sí, és una pena pues, que estigui en aquestes condicions, perquè era l'ànima de la platja. Tiene que arreglar todo esto. Porque he visto otro día, tengo fotos, rocas y todo esto por aquí, muy feo. Està deteriorat, és a dir, no dona bona imatge, dona com una platja que no està ben cuidada. Els Bucaneros és un dels quiosquets de platja més antics i emblemàtics de Menorca i va obrir el 1963. El va crear una família menorquina propietària de la caseta de platja que tenim aquí al darrere, qui convidava refrescs a tothom qui passava i finalment van decidir obrir-ho com a bar-restaurant. El temporal Glòria va destrossar part de la terrassa on cada any col·locaven les taules i cadires. Costes la va arrencar ja que assegura suposava un perill públic. No puede ser. Porque yo estuve aquí a final de mayo, principios de junio, y esto no estaba así. Aquí ha entrado una máquina, seguro, y aquí han picado la piedra. El marés ese que estaba ahí lo han quitado a alguien. Una vergüenza y que está destrozado. A més, diuen que aquesta zona del bar mai no havia tingut els permisos totalment en regla. De moment, les portes d'aquest quiosquet continuen tancades. La concessió es troba en tramitació al Ministeri de Medi Ambient.